Hola, sóc l'Albert i aquesta és la Gina i té 6 setmanes. Hola, sóc en Nil i tinc 5 anys. Hola, sóc l'Arnau i en tinc 7. Hola, sóc la Leslie i aquest és en Travis, que té 2 anys. Hola, sóc la Maria. Hola, sóc l'Àlex i ella és la Nica, que tot just ha fet un anyet. Benvinguts al Solsonès, aquesta comarca de la Catalunya central repartida entre la conca del Segre i la Vall Llobregat i amb un munt de paratges que no us voldreu perdre. Entre ells, el Santuari del Miracle, al municipi de Riner. Ara mateix estem davant de la gran joia del Santuari del Miracle, que és davant d'aquest retaule barroc, un retaule que van estar 23 anys a fer-lo, 9 a construir-lo i 14 a daurar-lo i pintar-lo. És tot fusta, d'alba, que és una mena de pollancri de pi, tot daurat amb pa d'or, làmines d'or de 24 quirats, per tant val una autèntica fortuna, una bestiesa, una barbaritat, i policromat a sobre, que és una tècnica de pintura molt complicada. No teníem ni idea de que hi hagués una església així, això del Miracle, i bueno, la veritat és que va estar molt interessant, no? L'església, tant l'església en si com l'espai també exterior i tota la zona.